hi ha la senyora Rita Barberà i els seus homòlegs que volen continuar arruïnant i fent més pobres a les persones que tenen menys recursos. I per acabar, dir que si estem parlant d'això és perquè no hi ha hagut oposició. No hi ha hagut oposició en l'entre. Han acatxat el cap i han avalat amb el seu silenci el desmant i la rapilla que han fet alguns dels diners públics. Perquè aquesta pujada d'impostos es deu a la mala gestió i que s'ha tirat mal a la caixa alguns dels diners públics d'un organisme públic com és l'ETA. I mentre això passava, l'oposició que hi havia així anteriorment ha callat, o quan no, ha acceptat i ha ratificat el que hi havia. I en compromís això no passarà. Estarem pendents de tot, ens mirarem tots els papers, mirarem tots els números i direm a la ciutadania el que hi ha. Perquè és evident que s'han de pagar impostos, però no amb aquesta pujada que té dos orígens. Una, la mala gestió del PP, i una altra, que l'oposició no ha estat a l'altura per a denunciar com s'ha tirat mal a la caixa pública per part dels gestors que l'entren de la legislatura.